La segona edició de la mitja marató de Vilaseca ja té data i hora. Serà el diumenge 22 d'octubre, 9:45 del matí. Una prova que arriba enguany amb novetats, sobretot pel que fa a la logística. El canvi més important, la nova ubicació de la zona 0. Tots els serveis passaran a estar concentrats a la zona educativa darrere del pavelló. El recorregut també s'adapta per fer-lo més atractiu per a la població i tant la cursa de 10 km com la de 21 passaran pel centre del nucli urbà. L'organització espera millorar la xifra de participació de l'any passat, que va ser de 450 corredors i corredores. Y creo que entre todos podemos conseguir que ya Vilaseca empiece a ser un referente a nivel deportivo y además con la cultura de running que hay en Vilaseca, que es mucha, que hay 5 clubs, creo que sería ideal que todo el mundo se implicase y consiguiéramos entre todos que Vilaseca pues tenga el evento que se merece y que cada año vaya mucho más. A Vilaseca, tant l'administració com el sector públic, com les entitats, com el propi club, ens hem fixat com a objectiu que cada cop més el nostre municipi sigui un referent tant als equipaments esportius com als esdeveniments esportius.